Per nosaltres és una oportunitat molt bona de poder comunicar el projecte, de poder conèixer el que fa la Fundació Albert Bosch, de poder compartir aquests valors i sobretot és una mostra d'objectiu comú, no? De poder arribar fins a assolir aquest objectiu que volem, que és la reforma de la planta d'oncologia pediàtrica del Vall d'Hebron. Bueno, en este caso realmente concreto, pues con esta iniciativa que ayuda a la Fundación Albert Bosch, realmente es un empujón muy grande porque gracias a estas tres fundaciones realmente estamos consiguiendo que suceda esta planta, así que gracias a todos los aficionados y a todos los que lo hacen, porque entre todos ponemos ese granito de arena para conseguir que lleguemos lo antes posible a acabar este proyecto. El projecte Realitat Millorada representa per la Fundació un gran repte. Són 7.400.000 euros, una reforma de 2.600 metres quadrats i és un gran repte que afrontem amb unes altres dues fundacions, la Fundació ESMOL de Barcelona i la Fundació Aladina de Madrid. Queremos que esta nueva área beneficie a los pacientes que enferman en nuestra sociedad y gracias a ellos vamos a conseguir una transformación que realmente será un antes y un después para los niños, para las familias y para los profesionales que trabajamos aquí. Aquest projecte de la realitat millorada té com un símbol molt emblemàtic que són les ulleres de realitat millorada. Aquestes ulleres les van dissenyar els mateixos nens i nenes i adolescents que estaven ingressats en aquell moment a l'àrea d'hospitalització d'oncologia pediàtrica i han estat unes ulleres que el que diem és que si tots ens les posem podrem canviar la realitat. Són unes ulleres solidàries. En el partit de la Copa de la final, tant els jugadors com els nois i noies que acompanyen en aquests jugadors portaran les ulleres. Per nosaltres aquesta iniciativa ha estat una gran alegria, l'hem rebuda molt i molt bé. El fet de poder compartir i ser part de la final de la Copa Catalunya per nosaltres és tot un plaer.